Llavors també tenim el dia de la Festa Major, que és un dia molt a ple, comencem amb la xocolatada, comencem jocs de palacanalla, com després ve el que vulguin a missa, venen sardanes, el cafè concert, el ball, per gent grans, aquest sí que és dedicat a la gent grans, perquè tots diuen, és que no tenim gaire festa nosaltres, no tenim gaire festa, tenim la raó. Mirem de que l'any que ve hi pugui haver algun altre dia per la gent gran, perquè els agrada molt ballar i la gresca.